tots i a totes, som Pep i Carla i avui, a un nou capítol de la Ràdio ITEC, parlarem sobre el reciclatge a l'institut i com afecta això mundialment. Fa dies que a l'institut, tant els professors com els alumnes, podem observar com els alumnes tiren la brossa pel patí, és a dir, que no recicles. Què faries tu, Pep, perquè els alumnes reciclen? Es podrien fer moltes coses, com ara conscienciar els alumnes de la importància del reciclatge, a partir de xerrades breus i impactants. També estaria bé que fiquessin professors de vigilància quan els alumnes tecnificats vagin al pati. I finalment, per als alumnes que tiren bossa a terra, crec que es podria ficar algun tipus de càstig, com ara quedar-se a netejar tot el pati alguna tarda. Però hi ha una cosa que no entenc, i és que, quina és la importància de reciclar? És a dir, per què hauríem de reciclar a l'institut? Doncs no reciclar porta moltes conseqüències. Pensa que, per persona, produïm 550 quilos de brossa a l'any. I què passa? Tota aquesta brossa no va al mar i es desintegra? No és tan senzill. La brossa tarda molts anys a desintegrar-se i això fa que les nostres aigües es contaminen. I veritat que a tu no t'agradaria beure aigua contaminada? Pensa que això afectaria la teua salut. No m'agradaria gens beure aigua contaminada. Però si afecta així l'aigua, per què no tirem les coses a terra? Bona pregunta. A Mas de Barberans hi ha un abocador on s'aboca tota la brossa no reciclada. Ja hi ha 3 forats fets i el tercer, que en teoria, segons estudis, hagués hagut de durar 15 anys, només n'ha durat 8. Però com ens afecta tot això? Doncs de moltes maneres. Provoca males olors i fa mal a la vista. L'abocador pot provocar que l'aigua subterrània es contamini. Això és molt greu, ja que l'aigua subterrània és la que bevem. Si petites partícules de plàstic, paper, etc. es filtren per terra fins a arribar a aquestes aigües, al final acabem ingerint-les a l'aigua contaminada. I quins beneficis té reciclar? A part dels beneficis mediambientals, com ara menys emissions de CO2, per tant ajuda a frenar el canvi climàtic, també tenim els econòmics, perquè quan no recicles es converteix tot en resta. Aquesta s'ha de transportar a Tivisa, per tant paguem més impostos pel transport. En teoria, no hauríem de pagar impostos. Quan compres algun envàs de plàstic, ja ve el preu del reciclatge inclòs, amb el preu del producte.